Galàxia. Aquest llibre va sobre dos nens que són molt amics i el nen té molts de monstres i aquí teniu els monstres. Es tracta de que aquests dos porten un drac a la Terra. Després l'han de tornar a portar a l'espai. El vencen donant-li una rosa i un llibre. I aquest conte ens ha agradat perquè és molt guai. Molt. I adéu.